Bon dia, amigues i amics de Compromís, des de Brussel·les, des del Parlament Europeu, des del vostre Parlament. Avui un dia molt especial, el Dia Internacional en memòria de les víctimes de l'Holocaust. I és important rememorar aquesta barbàrie europea per tindre present que no ha de tornar a passar mai una cosa semblant. És important rememorar-ho quan alguns discursos que venen de l'extrema dreta estan pujant en la popularitat. Hem de recordar aquells camins cap a on ens van conduir, perquè no es tornen a repetir. Siguem molt conscients del perill que tenen estos discursos xenòfobs i racistes. Per tant, un record molt important per a totes les víctimes, molt especialment, naturalment, a les víctimes jueves d'aquella terrible i miserablement perniciosa solució final i també a aquelles víctimes que han passat una miqueta més desapercebudes, com els Roma, als quals també se va tractar d'eliminar. A tots ells, a totes les víctimes d'aquell holocaust, la nostra memòria, el nostre record i el nostre homenatge. Aquesta setmana han passat moltes coses en este Parlament, que sabeu que és molt actiu. Ja haureu vist en la premsa les repercussions de la visita del president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, que va vindre així a explicar la fulla de ruta per a seguir l'ordre del seu Parlament, que el mena a convocar un referèndum enguany, un referèndum per saber si els catalans volen constituir una nació independent o continuar sent part de l'estat espanyol. N'hi ha hagut opinions de totes les bandes. La realitat és que va ser un acte ple a desar de gent, que un dels més concorreguts que es recorden en aquesta legislatura al Parlament Europeu, que n'hi havia més de 25 eurodiputats de tots els colors polítics, a excepció de la dreta, de l'extrema dreta i dels eurofobs, i que, per altra banda, no hi havia una delegació ni de la Comissió Europea ni dels Jocs de Poder de la Unió Europea, perquè evidentment la Unió Europea no donarà cap missatge de suport a aquest procés per no pertorbar a un dels socis, que és l'estat espanyol, que com sabeu s'hi oposa. Però per altra banda, així estem molt present que estem parlant de les mobilitzacions cíviques més importants de la història contemporània d'Europa, i naturalment Europa està mirant-ho amb molt de detall. Seguirem l'evolució, continuarem apostant nosaltres per una solució pacífica i democràtica, defensant que els catalans tenen dret a escollir el seu futur i que l'estat espanyol hauria de col·laborar. I finalment, en la Comissió d'Agricultura, una qüestió que ens toca molt de prop els interessos valencians. El ministre d'Agricultura de Brasil ha vingut així, l'ha visitat i ha demanat que se posi en marxa un procés per a tindre un tractat de lliure comerç que els permeta exportar les seues productes, els seus productes agrícoles així a Europa. Una altra amenaça. Volem deixar molt clara la nostra postura. No estem en contra del comerç, però quan les condicions de producció no són les mateixes, això provoca pertorbacions terribles. En aquells països en els quals la Unió Europea fa tractats comercials, es produeixen amb estàndards socials, ambientals i sanitaris molt inferiors als nostres. La competitivitat, per tant, dels productes i dels preus es basa en la depauperació d'aquells espais. Quines són les repercussions? Els nostres productors es veuen arruïnats perquè els seus preus són més alts i allà afavorim a les elites que tenen les grans propietats i empobrim els treballadors, empobrim el medi ambient i destruïm el seu ambient. Per tant, això no és comerç, això és pirateria, i nosaltres anem a continuar denunciant-ho i lluitant contra això, així al Parlament Europeu, a Brussel·les, al vostre Parlament.